Avui en dia, bueno, ser pagès no ha estat mai fàcil, no? La gent es pensa que tirem la llavor i ja està, no? I tot creix sol, no? I què més voldríem nosaltres, no? No, a veure, per ser pagès se n'ha de saber, primera, se n'ha de saber, i segona, has de tenir una certa vocació, perquè la feina és molt dura, tens molts entrebancs, tens molts problemes. Tu, deixa la col. Que m'estàs arrencant les cols, tontaina, vine aquí. Em dic Martí Rossell, soc pagès, fill de pagesos. Em dedico a l'agricultura ecològica fa 25 anys i ara en aquests moments estem en una finca aquí al Maresme, entre Mataró i Llavaneres, que està dedicada totalment al conreu ecològic. Bé, l'agricultura convencional doncs, bueno, és la que fa servir productes químics. Dintre de la gamma de productes químics que es fa servir a l'agricultura avui en dia, doncs n'hi ha moltes menes, no? Vull dir que normalment es comença per desinfectar el sòl, agafant el sòl, i llavors per eliminar possibles malalties, insectes, herbes i a més, el desinfecten amb productes químics molt agressius. Fins ara s'ha estat fer servir un gas, el bromur de metil, que és un gas molt tòxic, que ara s'ha prohibit perquè és un dels culpables de l'eliminació de la capa d'ozó. Quan plou van baixant a les capes freàtiques i després el sol s'acumulen a les aigües freàtiques que després passaran a beure tots plegats i que passarem a dintre tot el circuit biològic. Els que fem agricultura ecològica, doncs, de tot això no fem servir res. No fem servir productes químics de cap mena, ni per desinfectar el sòl, ni per matar les herbes, ni per matar els insectes, res. Només fem servir productes naturals. Clar, això què comporta? Doncs comporta, primera, que necessitem més mà d'obra. Per exemple, una finca ecològica, en comparació amb una finca convencional, com que nosaltres no tirem herbicides, doncs totes les feines s'han de fer manualment. Això implica que hi ha més treballadors en una finca ecològica que en una finca convencional, hi ha més mà d'obra. Aquí doncs, fem tot el que són cultius de temporada, és a dir, diguem-ne que tenim dos temporades principals, que és la de primavera-estiu i la de tardor-hivern. Llavors, dintre de cada temporada fem els cultius d'aquella temporada que toquen, no? Clar, això també és una dificultat perquè avui en dia la gent de les ciutats ha perdut una mica la noció del que és el producte de temporada, no? Perquè, esclar, el referent a la ciutat és passar per davant del supermercat i veure el que n'hi ha, però com que avui en dia als supermercats tot l'any hi ha de tot i tot l'any hi ha el mateix, doncs s'ha perdut una mica aquest referent, no? Clar, nosaltres aquí hem de treballar per, clar, el fer ecològic, doncs al no poder emplear productes químics, hem de fer servir el més possible les plantes en el seu moment adient. Clar, les plantes, si tu les cultives a la seva època de l'any que els hi pertoca i que és més adient, és quan menys problemes de plagues tenen. L'altra part és que hem d'educar una mica els consumidors que ens compren i els hi hem d'explicar una mica que, esclar, al mes de gener no tenim tomàquets perquè en el Maresme al mes de gener no hi ha tomàquets, sinó que tenim cols, i tenim coliflors, i tenim carxofes. Vull dir, educar una mica el consumidor, de tornar una mica a consumir el que és del temps. A veure, no, cada època de l'any té les seves coses bones i dolentes, no? Llavors, vull dir, a l'estiu tot va molt ràpid, i llavors el ritme és més frenètic, si tu vols, el tomàquet, el carbassol, la mongeta, el pebrot, l'esvergínia, tot és superràpid perquè plantes i en 2 o 3 mesos ja culls i és un ritme molt frenètic de treballar moltes hores perquè el dia és molt llarg i llavors, doncs, bueno. En canvi, a l'hivern tot és més pausat, no? Totes les plantes també són de creixement més lent i llavors doncs, el ritme també és diferent, no? Que plantes i passen els mesos i aquella planta va creixent a poc perquè fa fred i esclar, no? I llavors també tu mateix t'has d'adaptar al ritme que porten les plantes, no? Llavors ja vas més pausat, ja és un altre ritme de treball i llavors, bueno, et compensa l'estrès que has tingut a l'estiu, no? A vegades sí i a vegades no. A veure, amb això també hi ha molta... A veure, hi ha coses que no són reals, no? A veure, antigament la gent pensa, sí, la fruita d'abans que era molt més gustosa que no la d'ara, llavors pensa que l'agricultura ecològica tindrà aquesta fruita amb el gust d'abans, no? A vegades sí i a vegades no, perquè, esclar, abans la fruita, els tomàquets, tot tenia un altre gust perquè fa 40-50 anys tot era secà. Llavors, el ser de secà, el tenir poca aigua,
doncs tot era més petit, les fruites totes eren més petites, tenien menys contingut d'aigua, al tenir menys contingut d'aigua eren més dolces, el gust estava més concentrat. Avui en dia què passa? Pues que tot és de regadiu. La fruita, la verdura, tot és de regadiu. Clar, llavors, vulguis o no, una fruita de cultiu ecològic, doncs, bueno, quan ser de regadiu doncs, també té el gust més diluït, no? Llavors, doncs, no necessàriament ha de ser tan bona com era abans, no? Que era el referent que tenia la gent abans. Però la contrapartida és el que no té, no? Vull dir, que és el que anem a explicar una mica a la gent, no? De que tu una fruita ecològica, la diferència que n'hi ha és que te la pots menjar amb la tranquil·litat de que no té cap producte químic, no? Llavors això és una cosa de que normalment no es valora, però que és important, no? Que és important perquè arribarà un dia que quan sapiguem tot el que n'hi ha en una fruita o en una verdura de cultiu químic, doncs clar, llavors la gent dirà, ostres, què hem estat menjant, no, fins ara?